Bona nit. El 17 de juny, Josep Quesada s'investia com a nou alcalde de Cardedeu. És per això que al Cardedeu Informatiu d'avui hem volgut parlar amb cardedeuencs i cardedeuenques per veure què esperen d'aquest nou mandat i dels 100 primers dies de govern. Parlarem també de la Revetlla de Sant Joan, que començava divendres a Cardedeu amb l'arribada de la Flama al Canigó i l'encesa del pebeter, i de la foguera que donava llum a la nit més curta de l'any. I esports, repassarem la temporada de handbol femení, i és que les noies han quedat terceres a la classificació i han pujat de primera catalana a Lliga Catalana per la temporada 2023-2024. Tot això i molt més al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem! El passat 17 de juny, Josep Quesada va ser nomenat nou alcalde de Cardedeu. Aquest matí, dilluns de mercat, hem sortit al carrer per preguntar als cardedeuencs què n'opinen del nou govern i quins canvis esperen veure en els primers 100 dies de mandat. Aquestes han sigut les respostes d'aquells que han volgut contestar. No sé com estarà aquest nou consistori. Se li ha de donar una oportunitat, esperem que funcionin. De totes maneres, a mi Esquerra Republicana doncs ja m'estava bé a nivell ideològic. Espero que es mantingui el tema nacionalista. De qui hi ha, però no el conec, vull dir, no el tinc vist. No sé si viu al poble, si viu fora, no tinc ni idea. Però bueno, veient la solució de les eleccions, perquè va ser la presidenta d'una de les taules, doncs bueno, ha estat molt repartit tot el que és, bueno, totes les votacions en general. La gent d'aquí de Cardedeu està molt distribuïda. Ha quedat, com sempre, els mateixos, que és PSC en aquest cas, però bueno, estem aquí a Esquerra Republicana i després també Junts, no dic res, estan aquí, són els, la innovació una mica, i després la CUP, que són els que me molen a mi, o sigui, superbé, que som els joves, no?, una mica. Que haurien de controlar les aceres que han fet el baixador, que és cosa que ha fet l'Ajuntament, i en canvi aparquen els cotxes i ningú els hi diu res. Hi ha el típic senyor que no té escrúpols, la gent normalment aparca bé, però el que no té escrúpols què fa? Sap que té aquell lloc sempre per ell. Millorar una mica el que és el porta a porta, conscienciar una mica la gent, ja que fa que el poble pues, sigui més net, tot i que jo vinc d'una ciutat de Barcelona que allà evidentment és molt més complicat tenir aquest sistema. Però aquí també la gent ens hem de conscienciar molt perquè a vegades pues no es fa del tot bé, no? Tinc entès, canvi pot fer pocs perquè no té majoria. Llavors és difícil fer canvis importants. El que sí que pot fer, i entenc que s'hauria de fer, és fer la neteja i la gent que no respecta les regles, doncs multar-los sense compassió. Així de clar, vull dir. Llavors, això sí que pot fer-ho, perquè això sempre em diria la policia, escolta, vigileu això. Aquí? Que la neteja dels carrers es noti una miqueta més, perquè considero que sí que hi ha un servei, perquè evidentment es veu i tal, però bueno, també és veritat que hi ha bastant incivisme. En tinc gos i entenc que els de les caques les hem d'agafar, però hi ha gent que no ho fa. I després hi ha una altra cosa que mai es parla, que és les borilles de tabac, que els que tenim gos ens d'alguna manera ens culpabilitzen de les caques del gos, però ningú culpabilitza de les borilles que la gent llença. Espero que pels joves hi hagi més possibilitats, vale? de diversitat i de cultura i d'educació i de tot una mica en general. A començaments de juny es van lliurar els premis Joves Idees Emprenedores, una iniciativa impulsada pel CSET, que es porta a terme als instituts de Cardedeu, Sant Pere i Sant Antoni Vilamajor, en el marc del programa Fem Empresa. El Teatre Auditori de Cardedeu ha estat l'escenari del lliurament de premis del concurs Joves Idees Emprenedores, un projecte que fan els alumnes dels tres instituts de Cardedeu i de l'Institut Vilamajor en el marc del programa Fem Empresa, que organitza i impulsa el Centre de Suport Empresarial i Tecnològic de Cardedeu.
L'acte ha començat amb el Parlament del que era aleshores regidor de Desenvolupament Econòmic Local, Ramon Arribas, donant la benvinguda a l'alumnat, i seguidament ha començat un espectacle d'impro-show on els alumnes anaven conduint la sessió en funció de les seves intervencions. Un cop finalitzat l'espectacle, s'ha donat pas a l'entrega de premis. L'alumnat competia en dues categories, el Premi a la millor idea original i innovadora i el Premi a la millor idea social, solidària i sostenible. La Júlia, la Irene, en Jan i en Marc, de l'Institut Manel Raspall, han estat els guanyadors de la millor idea social amb el projecte Doc Café, Associació Doc Café. El projecte és una cafeteria amb gossos, perquè així doncs, motivem doncs, els clients a adoptar aquests gossos, que serien de protectores de la vora, i doncs, estarien en recintes separats perquè sigui més higiènic. La nostra idea també era perquè la gent coneixés els gossos i els pogués adoptar després i tenir una més interactuar més amb ells per conèixer-los i entonces després a decidir si adoptar-los o no, també. Sí, i així segura. El Premi a la millor idea original i innovadora ha estat pel projecte Parafresh d'uns alumnes del SUI. Es tracta d'un parasol amb capacitat per carregar dispositius mòbils a partir d'una petita placa fotovoltaica instal·lada al mateix aparell. L'acte de lliurament de premis ha comptat amb l'assistència de més de 200 persones, entre l'alumnat i professorat de tots els instituts participants en el projecte. La nit de la Revetlla de Sant Joan, a la plaça de l'Ajuntament, Cardedeu s'ha sumat a la celebració de la Flama al Canigó, una tradició vinculada amb la persistència i la vitalitat de la cultura catalana. La baixada de la Flama del Canigó és una tradició catalana vinculada al solstici d'estiu i on amb el foc del cim del Canigó, portat per voluntaris, s'encenen les fogueres de la nit de Sant Joan, repartint el foc arreu dels països catalans. Bé, doncs no deixa ser fàcil perquè és el novè any que ho fem des de que es va reprendre. S'havia fet als anys 80 i ara això, fa 9 anys ho vam reprendre i d'alguna forma, doncs, tant Òmnium com Cardances, com també Ajuntament, que som els tres que aquest any organitzem, doncs, ho tenim més per la mà i anem fent i ja ho veieu, la plaça ja comença a estar plena. Cada 23 de juny s'escull una temàtica diferent i aquest any s'ha escollit l'esport en català. Per això, les principals representants portant la flama han estat l'Ona i l'Estel, dues atletes cardedeuenques que van ser guanyadores de diversos trofeus als Special Olympics. Núria Noguera, mare de les atletes, i Dolors Sala, exregidora d'Educació, han sigut les encarregades de la lectura del manifest, escrit per Lluís Puig, exconseller de Cultura de la Generalitat. Un cop acabat, s'han encès les fogueres i s'ha seguit amb un sopar popular acompanyat de música mallorquina tradicional. Dijous, al Teatre Auditori de Cardedeu es va fer la presentació de la temporada d'Arts Escèniques d'octubre-desembre, una presentació amb el monòleg de l'actor Marc Buixaderas i música en viu amb Art Simfònica Jove. Spasticity és el nom del monòleg amb la que l'actor Marc Buixaderas va fer riure el Teatre Auditori de Cardedeu durant més de 20 minuts en la presentació de la temporada d'Arts Escèniques, que començava amb el seu monòleg. En acabar, la Jordina Blanch i l'Olga Vinyals van ser les encarregades de presentar els 18 espectacles entre teatre, dansa, circ i música que acollirà el Teatre Auditori de Cardedeu d'octubre-desembre. Una presentació que va comptar amb la presència de diversos protagonistes dels espectacles que es gaudiran aquesta temporada, com l'Òscar Igual i l'Àlex Letosa, l'Enric Cambrai, la Marta Meix o el Joan Pera. La temporada començarà al setembre amb escenaris de 1938 al Camp d'Aviació del Fou, obra de la companyia 10 de 10 Teatre, un teatre immersiu itinerant pels camps d'aviació. El 7 d'octubre es podrà gaudir de Mirada Transversal, de la companyia Arumbo, un treball amb músics i artistes de diferents horitzons, amb música, performance i videoart i un espectacle amb suport a la creació i residència artística. El 8 d'octubre, cançó d'autor amb Marc Parrot i la col·laboració artística d'Helena Mas, amb Turisme per la Memòria, un espectacle programat per l'Associació de Veïns de Can Serra. El 21 d'octubre, la companyia La Perla 29 oferirà l'espectacle Els ulls de l'etern germà, una obra de teatre amb la que la companyia celebra els seus 20 anys com a companyia i productora. El 22 d'octubre, Teatre i Clown, amb la companyia La Tal i l'espectacle Italino Gran Hotel, amb el clown Jordi Magdaleno.
El 28 d'octubre, Circ, Teatre i Moviment, amb una obra de suport a la creació i amb residència artística al TAC, amb llenguatges de la companyia Impulsos. El 5 de novembre, l'obra de Sergi Belbel amb Enric Cambrai, Hamlet 1, que va fer residència artística al Teatre Auditori l'any 2022, teatre de text que farà entretenir i riure el públic amb Shakespeare. L'11 de novembre, una dramatització musical, també Quilòmetre Zero, amb Àlex Letosa i Òscar Igual, amb el nom Camina Quiet, un viatge sobre el sentit d'educar que barreja assaig acadèmic, dramatització teatral i musical, monòleg i conferència. El 12 de novembre, Crash, tothom pot caure, amb la companyia Mea Culpa, una invitació a qüestionar estereotips i tenir criteri prop. El 18 de novembre, dansa contemporània amb Tradere, de Laia Santanac, una proposta de dansa contemporània i música electrònica. El 19 de novembre, música de plectre, amb el tercer circuit de plectre dins del Festival Sona, el Ressona de Tardor. El 25 i 26 de novembre, Artesana Social i Ciro Cusar porten Bellum, la memòria per reflexionar sobre el present en guerra en el marc de les terceres jornades de teatre i circ social a Cardedeu. El 25 de novembre, per celebrar els 20 anys d'Artescena Social, cabaret d'Artescena amb Marc Felipe, amb artistes de 15 a 80 anys. El 2 de desembre, Cardedeu celebrarà 10 anys amb un espectacle que repassa el seu repertori i dissecciona l'essència d'aquest grup. El 3 de desembre, els músics de Bremen in concert amb la companyia Pot Teatre, una adaptació en format musical del conte dels germans Grimm. El 16 i 17 de desembre, els Pastorets, amb el grup de catequesi Parròquia de Santa Maria de Cardedeu. El 22 de desembre, Bungi, la petita koala, amb la companyia Festuc Teatre. I la temporada la tanca Joan Pera el 23 de desembre amb l'espectacle Tot l'any pot ser Nadal, inspirat en el conte clàssic de Charles Dickens. Dimecres de la setmana passada, el cardedeuenc Carles Guinart presentava el seu primer llibre, amb el nom Els papirs de Barcino, a la Biblioteca Marc de Vilalba de Cardedeu, un llibre que es va estrenar per Sant Jordi i que ens permet caminar pels carrers de les antigues ciutats romanes al segle II i que deixa la porta oberta a una segona part o reedició. Barcino, la Barcelona romana que s'estenia entre el Besòs i el Llobregat, i Tàrraco, a la costa sud, són les dues ciutats on comença la història dels papirs de Barcino del cardedeuenc Carles Guinart, una lectura de la ficció històrica que et situa a les antigues ciutats romanes del segle II i que es va estenent per molts indrets de l'imperi al voltant del Mediterrani i que explica a través d'històries de vida com vivien els romans, l'esclavisme, la natura o el paper de la dona. Són temes que pot semblar que són actuals però que ja venen de molt lluny. És un intent, és una mica de posar al dia el tema dels romans. No hi ha grans batalles ni grans històries d'aquestes, sinó que són més històries de vida i de relacions, de cultura també romana, conèixer coses d'aquella època. És un viatge al voltant de l'imperi romà. Els papirs de Barcino és una crònica històrica amb dades fidedignes amb les quals es construeixen personatges ficticis que acaben de completar la història, una feina que comporta molt temps de documentació i contrast de dades. Al món de l'arqueologia ens hem de cenyir allò que hem trobat, no? I a partir del que trobem anem fent hipòtesis de com podia ser, no? I aquí és el que he treballat jo molt, és molt les hipòtesis plausibles de com podia esdevenir un determinat fil, de com estirar un fil a partir de la realitat que tenim. La resta de construccions, els elements funeraris, els elements que tenim aquí a la vora, que tenim aquí a Tarragona, a Barcelona, tenim un munt de coses, a Badalona tenim un munt de restes romanes perfectament conservades, i a partir d'aquí hem estirat, a partir d'aquí hem viatjat a Itàlia, hem viatjat a França, hem viatjat a Anglaterra, per acabar de completar altres històries que es van desenvolupant més lluny. La presentació va comptar també amb la presència del cardedeuenc Joan Serra, qui ha il·lustrat el llibre. Els papirs de Barcino és la primera novel·la de Carles Guinart, que ha dedicat tota la seva vida a l'educació. Aquest llibre, però, podria tenir una segona part o una reedició amb més elements, i és que es basa en la troballa arqueològica que es va fer al vell Palau Reial Major de Barcelona, una sèrie de papirs antics fragmentats on hi falten diferents parts i algunes estan malmeses. Si es trobessin d'altres còpies d'aquests papirs, es podria completar la informació que s'ha recollit i amb la que s'ha documentat Carles Guinart per escriure Els papirs de Barcino.
Amb l'arribada de final de curs escolar arriben també els recitals de les escoles de música. A Cardedeu, l'escola Viu la Música ha estat tota la darrera setmana mostrant en diferents concerts el que els seus alumnes han après durant el curs. El dimarts 20, al Tarambana, va ser el torn de la Big Band i el combo d'adults. Fa 2 anys, a l'escola Viu la Música va néixer la iniciativa de crear una Big Band. Havent ja tocat algunes de les seves peces el diumenge 18 de juny a la terrassa de l'Escola de Música en l'audició general de final de curs, el dimarts, en un format més distès, tant els adults del combo de jazz com la Big Band han tingut l'oportunitat de fer-hi el seu propi concert, on mostrar tot el seu repertori. Partit. Jo soc professor de saxo, de clarinet, de vent de l'Escola Viu la Música. De sempre ens falta gent que toqui instruments de vent i una de les motivacions doncs, seria aquesta Big Band. No? Quan vam parlar amb el Marc li vaig dir, ostres, muntem una Big Band, anem creixent a poc i ja està. S'ha anat apuntant gent, ha anat venint gent, ha anat baixant gent, anem una mica allò, ens estem mantenint, som uns 10. Una Big Band, tenim saxos, tenim clarinet, tenim una flauta travessera, però s'ha de cuidar i ens fa falta molta més gent. Una Big Band de totes les edats, sent el músic més jove el Marcel, de 13 anys amb el trombó de vares. Diversa també pel que fa al repertori. Malgrat que la Big Band sigui una agrupació pròpia del gènere del jazz, han tocat peces des de l'escà del grup valencià Zoo al pop de Bruno Mars. Tinc un perfil bastant eclèctic, també. Jo vinc del món tradicional, però he passat una mica pel modern, tinc estudis de clàssic, i llavors crec que el tarannà meu, sembla lleig dir-ho, però és veritat, el tarannà meu és una mica el que estic aplicant a la Big Band. I llavors també coneixent-los o a vegades parlant amb ells, ah, mira, podem fer un tema d'escà, ah, mira, podem fer un tema d'allò, vull dir que van sorgint una miqueta les idees. Els professors de l'escola Viu la Música ja estan començant a pensar en el curs vinent, amb novetats com activitats de sensibilització musical pels infants més petits o la possibilitat de crear una batucada. S'ha acabat ja la temporada de Lliga i pel que fa al handbol, tant en el masculí com en el femení hi ha hagut moviment. Els nois han perdut categoria, però les noies del sènior han tornat a pujar a Lliga Catalana, on ja havien disputat en temporades anteriors. Un ascens gràcies a la tercera posició de la categoria primera catalana jugada aquest any. Pel sènior femení del handbol Cardedeu, la temporada va iniciar-se amb un objectiu molt clar, tornar a pujar de categoria, de la que se n'havia baixat arran de la temporada 2021-2022. Un any amb canvi d'entrenador i noves incorporacions que han ajudat a reforçar l'equip. Gràcies als 24 punts i quedar en tercer lloc, han obtingut aquest ascens, molt renyit fins al final. Doncs, bueno, aquesta categoria sobretot premia la constància, no? És una categoria que premia la regularitat perquè des d'una primera fase acumules els punts fins a la segona fase on després lluites per aquest ascens i sí que hem tingut sempre un rival directe que ha estat el Sant Quirze. El Sant Quirze fins a l'últim partit no ens hem definit com a terceres, per tant no hem pujat de categoria, de diferència hem tingut solament un punt, per tant ha estat super renyit a l'ascens i bueno, aquest seria l'equip amb el que hem tingut com a rival directe. L'entrenador del sènior femení d'enguany i qui seguirà amb l'equip ha estat Òscar Ramírez, qui ja havia entrenat les noies fa 2 temporades. Vam arribar amb un grup molt reduït, ha hagut moltes incorporacions, hem tingut 2 o 3 lesions importants que durant la temporada ens han fallat, per tant hem jugat bastant, o sigui, el sistema de joc era d'inici de temporada, era un sistema de joc de defensa, contraatac i jugar molt ràpid. Ens hem hagut d'adaptar a moltes fases de la temporada perquè no hem tingut aquestes o les suficients persones per poder jugar i sí que bueno, al final ens hem anat adaptant. O sigui, el nostre objectiu era defensa forta i córrer i durant la primera part de la temporada ho vam poder treballar i al final de la temporada hem hagut de jugar amb el que teníem, a subsistir i com l'objectiu era pujar, doncs hem hagut de pujar. Orgulloses del resultat obtingut, de cara a l'any que ve, l'objectiu és mantenir-se i reforçar l'equip, podent comptar amb jugadores del juvenil que ja han col·laborat amb les noies del sènior aquesta temporada. Doncs això és tot. Abans, però, un repàs cultural dels actes d'aquesta setmana.
Del divendres 9 de juny a les 7 de la tarda fins a l'1 d'octubre a les 9 del vespre es farà l'exposició Estiuets de proximitat 1850-1950, que vol ajudar a mirar i repensar d'una altra manera el paisatge dels entorns actuals de la ciutat de Barcelona. Aquest dijous, divendres i dissabte a les 8 del vespre i diumenge a les 7 de la tarda al Cinema Esbarjo es farà la projecció de la pel·lícula Champagne, una comèdia francesa subtitulada al castellà dirigida per Nicolas Vanier. Divendres, a 8:15, a l'Espai Cultural i Gastronòmic Tarambana, el Cor Encant, únicament format per dones, realitzarà un concert on s'expressaran a través del cos i de la veu. Del 30 de juny a les 9 del vespre fins al 2 de juliol a les 8 del vespre, el barri de l'Estalvi celebra la seva festa major amb diversos actes gratuïts que es duran a terme a la plaça de Joan Alsina. Dissabte, a les 12 del migdia, a l'Espai Cultural i Gastronòmic Tarambana, tornen els vermuts literaris moderats per Clara Martínez Clavell, amb l'escriptora Maria Barbal, amb la novel·la El llac. Aquest dissabte a les 8 del vespre al Teatre Auditori gaudirem de Jay Project, un espectacle de dansa urbana que combina la dansa amb la reivindicació feminista i drets LGTBIQ. Doncs nosaltres ho deixem aquí. Tornem el dilluns que ve amb un altre Cardedeu informatiu en directe. Que tingueu molt bona setmana.